Bueno, ahí tenim a Cristian, Sí, a Cristian, el capità que Moro. portava un altre modelet, pues ja li digueren ahir al pobre que, bueno, és de veres que pues, té la sort de estar molt ben rodejat i de poder tindre aquest gust per aquesta indumentària i que cada acte ha tingut un tratge, no? Ahí veiem també pues, a festers que ja estan vestits i preparats per a donar inici a esta reconquesta cristiana. Si te pareix bé, Amparo, anem a recordar un poc ara avui en què consisteix. Avui consisteix és que al revés que ahir, els cristians baixen des de Montesió fins a la torre i els moros venen des de Trinitàries a la torre. Entonces van y después una batalleta y ya los moros lleven la torre y se queda la torre cristiana. Igual que ahir, farán un parlament después de 20 Estrabó y es lo que Luis se representa, la reconquista per els cristians. A més, bueno, pues, en aquest punt irònic, divertit, no? Que sempre té aquest guió que, com bé van parlar ahir, pues, la base la fa Nati, no? Nati Fajardo, la dona de Xavi Santamaría, y después se adapta a cada compasar y filar del momento. Que participen i... Sí, i ells diuen el que volen que se diga aquest dia, però pràcticament el guió està fet per Nati. Clar. Bueno, pues no us menegeu, això va començar en seguida. Anem a passar un moment a publicitat abans que comence i en seguida tornem. Els teus motius per a alçar-te també són els nostres. Caixa Popular. Cuidem les persones. Cuidar el seu futur. I ja estem de tornar en esta reconquesta cristiana. Ahí veient ja gent ja preparar-se, no? Sí, s'estan preparant, crec que ara enseguida estan tirant l'olla per la pólvora i ja s'estan preparant, uns per a pujar al carrer del Convent i els altres a les Trinitàries. I des d'ací volem donar gràcies a la Federació, que avui ens han posat les valles un poquito més junt, que ahir les teníem pegades. És que ahir va ser Vosaltres no ho veieu, però tota la gent que n'hi ha darrere de les càmeres, que és gent que ve a veureu, anava a baix de veure-mos. La veritat és que sí, no sentíem, sempre se sent molt així on estem, però és que ahir era molt fort perquè es tenien pegats darrere. Entonces avui Federació ens va dir que no estiguin tan pegats a nosaltres, però per almenys poder parlar un poquito, ja que no se pot parlar molt quan estan trabucant, però que se senta un poquito. Sí, bueno, ja avisem i a tota la gent que estigui veient este directe de que, bueno, pues pot ser que en algun moment pues, no se senga bé perquè bueno, els Estrabucs fa molt de soroll i si hi ha algun problema tècnic o hi ha alguna cosa que volen dir-se i no poden sentir-se, pues, que tampoc poden dir-se res ni per els pinganillos. Entonces, bueno, des d'ací ja demanem disculpes per adelantat. Totes les disculpes del món, si s'equivoquem en qualsevol cosa o no parlem. Exacte, esperem que ho entenguen i ja està. Sí. Bueno, també podeu escriure-ho a través de Facebook, pues deixar-nos des d'on esteu veient esta retransmissió. Bueno, mira, ja va. Que no s'entereu. Vos deixem, que ha començat. Però esteu atents, però què esteu fent, per favor? Per allà, que no ho sentiu, que no s'esteu adonant o què? Per favor, per allà, per favor. Què passa? Estic, no puc més. Veu, que te veig patint. Veu. Sorxata? Això no està pagat. He de veure... Una cosa t'haig de dir. Vingui una notícia que això... He de veure a l'ambaixadora, però ja. A l'ambaixadora no se li pot molestar. És que a l'ambaixadora... És que tinc que veure-la. Sense audiència, a l'ambaixadora no se li pot molestar. Però que és precís que la veja. T'estic... Sense audiència t'acabe de dir que a l'ambaixadora avui no se li pot molestar. A veure què fem, perquè... Què vol dir aquesta discussió? Senyora, que Alà em permita gaudir de la seva infinita bondat. Només vull informar-vos d'uns esdeveniments que pense que són molt importants. Parla. Els cristians volen recuperar la torre. Tenen un campament a les afores de Torrent. És imminent la seva arribada. Vols dir que no tingueren prou i que vindran a per més? Que tornen, que avui no eixiran en vida.
es comenten coses entre els soldats, que van a tornar les ballesteres reforçades amb més tropes, que cada vegada són més fortes. En dir-te que ja han assediat el descampat d'Encarna Puig. Guardem la calma, soldat! Sentiu això? Me bat el cor. Vaig avisar als companys perquè vinguen a lluitar a la batalla. Jo me vaig. Té raó el soldat, pareix que les tropes cristianes estan arrimant. Crec que haurem d'organitzar-nos i defensar esta torre. Parem un moment. Primer farem ús del diàleg i la paraula. I si no funciona, anirem a la guerra, però mai deixarem caure esta torre. No patisques, estimada ambaixadora. Si cal, escriurem la història de Torrent amb lletres de sang. Que així siga si ha de ser. Abans eixirem de la torre en els peus per davant, que es rendirem sense lluitar. Agarreu els vostres trabucs i que comence l'espectacle. Enceneu les atalayes! Enceneu les atalayes! Que comence la trabucar! Ja. Bueno, pues ahora sí, viste esta primera part del Parlament, no?, de avistar les tropes cristianes. Bona carrera s'ha pegat, eh? La veritat és que sí, el pobret estava ofegant. No se veia, però venia corrent des de Carrer Convent, eh? Sí. Bueno, esta és la primera part, ara el que han dit són a aquest toc. A començar a pegar-li foc a les atalayes, cada un, i després ja baixen. Dir este any que m'han tocat les ballesteres, que duen una capa que està feta artesanalment, que l'anaven a estrenar per al pregó, però com només se feu que lo de dins de la iglesia no pogueren desfilar, i està feta de macramé, i entonces l'estrenen avui. Ah, molt bé. Una capa que duen en el tratge granate, i avui m'ha És tocat... això que estem veient, no? Mira. Sí, és eix està fet artesanalment, m'han dit que l'han fet en Colòmbia, m'ho ha dit Montse Tormo, que m'ha tocat... Ai, Miriam Tormo, perdó, que si necessitava alguna informació, que això ho anaven a estrenar avui. La veritat és que l'acabe de veure i la veritat és que és molt bonico. Es queda molt bé el tratge granate perquè és com un dorat, groc, i l'han fet artesanalment. La veritat és que és molt bonico. Bueno, no sé si t'has fijat el que acaba de passar, que és que s'han equivocat. Els beduïns estaven apujant els cristians per cada dalt. Igual s'han fet amics i tot. S'han donat compte de que no i han tingut que pegar mitja... Mira-los, Pep. Míralo. Ahí vam. Ara a És direcció que al final contrària. ja som amiguets, entonces mos dona igual, cristians que moros. Clar, bueno, recordem que avui és al revés, no? Els cristians venen des del carrer Convent, els moros des de Trinitàries, Sí. i, bueno, des d'ací també, com sempre, donar l'enhorabona a la protecció civil, a policia local i a tots els cossos de seguretat que estan velant per a que, bueno, pues, tot isca perfecte. Veiem preparats. De fet, han regat primer els carrers per a que la Sí. ploure no agarre. No agarre. De fet, ahir per la nit, al pegar-me una volta i tal, que feia olor Fa olor a fa pólvora encara, pólvora, sí. La veritat és que sí, per molta aigua que tiren, se queda com a pegat a l'asfalt en l'aigua. Però jo quan venia per aquí, per Calcet, estaven ja regant els camions i la veritat és que no, perquè no n'hi ha ningú problema. Bueno, mira quina imatge, ahí tenim tot el carrer Convent, avui sí que se veurà millor. Sí. Podrem veure i avistar bé les tropes cristianes com van baixant. Ja hem pogut veure, de fet, això ara ho veureu després en pantalla, conforme arriben, hem pogut veure com anava vestit a Verse. Mercè, va espectacular avui. Avui va de guerrera. Va molt El guerrera. tratge és molt bonico. Ja sent els primers trabucs. Estaran encenent ja les atalayes, cada comparsa, cada fila. Avui són les filades les que prenen foc a l'atalaya, perquè són les que baixes del carrer del convent. Les talaies només estan fins al carrer Convent, no? Fins al carrer del convent. O sigui, per Catritàs no n'hi ha. Jo crec que no, en Trinitàries crec que no n'hi ha, són només que en el carrer del convent. Entonces cada fila està encenent la seua i en Sirà que encenguen l'última ja comencen a trabucar i van baixant per el carrer del convent. Bueno, recordem també tota la gent que se vull apropar a veure, a trabucar, que vinga en alguna coseta de protecció, especialment si porten xiquets, no? Sí, protegits els oïts en tapons, en cotó o en auriculars perquè peguen fort. Ahir tu vas patir més que mai, que els teníem darrere. Estàvem molt prop, la veritat és que estàvem molt prop i... Avui pense que Federació ja ens va deixar un poquito més per carrera perquè puguem per lo menos algo de Sí, sentir-se. nosaltres també hem sentit un poquito més per aquí. Sí.
I entre tots, mira, bueno, pues ahir veig amb totes les tropes cristianes apujant i preparant-se. Mira, ja es veuen els primers trabus que m'estaven comentant. I també els balcons també preparats, eh? Sí. A la gent li agrada trabucar l'olor de la pólvora i la veritat és que se veuen que estan ja apujant els comilitons, l'alferecia cristiana i moltes ballesteres que estan apujant també per allà amunt. Bueno, recordem també aprofitar ara per a dir que demà també farem eixa entrar molt cristiana que es retransmitirà a partir de que es comenci, que serà sobre les 7 i algo, sí. I que també convidem a la gent que vinga que primer n'hi hagi la concentració de bandes que es faci als peus de la torre, una concentració de bandes on totes les bandes venen així a tocar abans de començar a entrar. És molt xula, sona molt bé. És molt bonic perquè com estan baix estan tocant i sempre està algú dirigint des de dalt de la torre, queda molt bonic. I que la gent s'ambiente ja... És una cosa que a mi personalment m'agradaria que agarrara força, perquè crec que és molt xulo, crec que és un... És de les que mos pilla a molts festers, molta gent que baixen en l'entrar, pues maquillant-se o vestint-se, Claro, és que... però n'hi ha que fer ahir l'esforç. És que s'estenen que vestits tenim tot el matí ja ocupat, però la gent que estigui en casa i vulgui eixir antes del desfile, que vinguen perquè se trobaran un ratet de música i la música és molt xula. I bueno, recordem també que avui és que ells que entra bucant van a fer protegits, portaran ulleres, no? Vales contar ahir? Ulleres, guants, en unes ulleres quasi sempre són especials, els guants, i se tapen quasi el cabell sencer, en mocaors, en gorros, en gorres, i la protecció... Per evitar xispes o evitar sí. alguna quemadura, no? La veritat és que sí. No volen tindre ningú problema en ningú trabucar. Que ha hagut alguna vegada alguno, però cada vegada les normes són més estrictes i la veritat és que és millor. Sí, home, al final ajuda que passen menys accidents i que d'alguna manera la seguretat augmenta, no? Claro. I evitem, pues això, disgustos. El que evita el peligro evita la ocasión, ¿no? O al Exacte. revés, el que evita la ocasión evita el peligro. Hay que l'evitar. Que Veus? hay Jo que per això evitarlo. me poso tota la protecció que puc. Bueno, pues ahí veiem, a poc a poc, es va arribant la gent que, bueno, pues fixeu-se que no n'hi ha molt d'espai entre el que és la valla i la paret, pràcticament només és la cera, perquè també ens explicaven ahir que com estan muntant així darrere l'escenari i tota la pesca per a esta nit, per a l'orquestra, pues tenen que estar despejades els carrers i entonces no deixen tampoc que se quede la gent, per exemple, per així darrere de la torre no pot haver ningú, No. perquè és on està com el plan de huida, no? Per així dir-ho. I les places tenen que estar, pues això, prou més despejades i entonces els carreronets, veus, la gent ja s'agolpa ahí, però és que enseguida aterra en la paret. És que n'hi ha que tindre un plan d'evacuació si passarà alguna cosa, perquè així estem rodejats de protecció civil i entonces lo millor que podem fer és anar-se'n per els carreronets o per el baixar del convent. En la baixada del convent també està molt bé perquè és un poc més ample. Com és el tros més llarg i en Trinitari és igual, la cera és molt més ampla. Bueno, i fent una valoració de com han anat estos músics cristians, jo crec que cada any millor, no? A mi una de les coses positives que jo trec, per exemple, seria lo de l'ofrena que te vaig comentar ahir, que crec que se l'ha dignificat un poc més en aquest moment i crec que era molt xulo. I la música en directe. És que va ser molt bonica. En la música en directe dona una rellevància a aquest acte que potser no t'apeteix anar o sols van els càrrecs i la veritat és que la gent li s'agrada molt. Bueno, ahí veiem a Rafa Pérez. El pobre Rafa Pérez de puja i a baixa. Donar la bona i el reconeixement de tota la feina que fa. Rafa, Vicente Huerta, Xavi Santamaria, Laura, Sandra, la veritat és que treballen lo seu i a vegades no se veu el reconeixement que se mereix la federació. Bueno, pues ahí veiem ja els primers cristians conqueridors, no? Sí, els conques que van ser l'any passat capitania i són els primers que trabuquen. Mira, veus, aquesta xiqueta va molt ben protegida perquè porta aquests auriculars especials per al soroll, que són ideals, clar.
I ahir veiem, pues, darrere dels conqueridors, alguns almogàvers per ahí, no? I contrabandistes. Estan els conques i després van els contrabandistes, que ahir va ser un dia molt especial per a ells, ho van retransmitir, i la veritat que va ser una trabuca molt sentida i dedicada tota per a Diego i per a la família. Ja comencen a baixar i també ja estan eixint des de Trinitària, estan eixint les comparses mores que arribaran i s'ajuntaran així en la plaça de la Torre. Tu què prefereixes, baixar o pujar? O sigui, vindre des de Trinitàries o des del convent? A mi m'agrada el carrer Convent. Sí, no, queda com, és com... El carrer Convent... Otra història, eh? És una altra història i un altre... No sé, perquè des d'ací, des d'on estem així baix, tu t'assomes al cantó i veus el carrer del Convent sencer. Però dona igual. Carrer del Convent i Trinitàries tot és igual. Així que cada vegada ens toca anar a un puesto, unos per el carrer del Convent i al dia següent per el carrer de Trinitàries per a baixar cada uno. I a tu què t'agrada? A mi carrer Convent també, jo crec que al final és el que hem vist, no? Aquesta imatge tan xula que se veu des de baix fins a dalt, veu sencer, i jo crec que, bueno, pues estar allà dalt, veure tota la gent trabucant baix de tu, queda molt xulo. Jo mai he trabucat, i No, jo tampoc. dubte que sigui algo que faig, però sí que així sempre darrere, Sí. i m'agradava molt, per exemple, quan anava per el carrer Convent, veies baix com ja estaven els trabucs, i tu estàs dalt desfilant, i queda molt xulo. Jo tampoc he trabucat mai. L'any de l'Alfedesia meua, quan baixes per el carrer del Convent, la veritat és que el veus tan ample i te dona goig baixar en la teua comparsa, en la teua fila. Bueno, pues ahí tenim esta imatge dels contrabandistes darrere de conqueridors. I davant de conques està la protecció civil sempre, Sí. per a no haver ningú problema. Ja se senten els trabucs, la gent s'està posant alrededor de la torre. Ja estan abaixant per el carrer del Convent i per Trinitàries vindran els abacies que van ser capitania l'any passat. I crec que ja han eixit també de les Trinitàries. D'ací un moment no anem a sentir res. Perdoneu per si no sentiu la veu de nosaltres o s'equivoquem, però és que és impossible parlar quan estan tots trabucant alrededor de nosaltres. Bueno, en qualsevol dels casos no passa res, podeu igualment disfrutar de la retransmissió. Sí, se disfruta perquè igual. al final, claro, la gent que està així està disfrutant-la pues, com té que ser, no? Sentint els trabucs. Així, òbviament, la gent ho comenta pues, en els que té al costat. Ahí veiem esta tribuna, no?, que tenim davant de la Casa de la Cultura. Sí, la tribuna sempre s'ha posat per la baixa, però este any ja s'ha posat per l'entrada infantil. I la veritat és que la gent que es vulgui sentar-se s'està sentant i la veritat ho pot veure des de la perspectiva d'una tribuna. Demà sí A mi que em la pareix baixa... fantàstic. De fet, jo crec que faria, això és una cosa que ja en sé jo, tota la torre o tot el que se puga en tribuna. Claro, Crec que n'hi ha una en el pàrquing, no? Una altra tribuna. però això és el dia de la gran entrada, espera demà. No està muntada, jo no l'he vist este matí venir per quasi per calcet. Només està la de la Casa de la Cultura. La del pàrquing és per a la que tenim així al costat, és per a demà, la muntaran demà de matí quan munten les caires per a la baixa. Bueno, que és l'entrada, però col·loquialment molts moros o molts cristians diguem la baixa, perquè com baixes el carrer del Convent li diguem la baixa, però és la gran entrada. Hem vist aquest tir conjunt que han fet els cristians, que és des d'on més podem oferir imatges ara mateixa. El bàndol moro va encarar per lo que seria l'Alhambra. A veure qui entra antes, si entren els cristians o entren els moros a la torre. Ahir se van retrasar més els moros i avui, com venen des de les Trinitàries, igual venen un poquet antes.
ahí tenim, pues, a poc la gent que va venir, va provant-se. Ara baixarà després dels contrabandistes. És que no podem veure bé del monitor, entre que el fum, el trabuc, no podem veure qui va darrere dels contrabandistes. En quan puguem saber-ho, vos ho comuniquem si esteu mirant-ho per la tele. Bueno, i recordar que pues, hem retransmitit tot el que hem pogut de la millor manera possible i seguirem fent-ho. Encara ens queda retransmitir el dia d'avui, demà també retransmitirem i també retransmitirem la processó del dia 30 per la vesprada. De Sants Patrons. Com estàvem contant, bueno, pues ahí vegeu els cristians baixant aquest carrer Convent, Almogàvers, Forquers, Comilitons, Montesa. Anem a veure-los baixar a poc a poc. Els guardians també, els templaris. A poc a poc van baixant des de dalt. Ara després veurem una expectativa des del carrer de Trinitàries. Però, bueno, com estàvem comentant just abans, ahir crec que ho vam comentar, era lo de que, bueno, pues al final el carrer de Trinitàries és més ràpid, està més propet. I és més curt. Vas caminant normal i, bueno, pues arribes, no? Ahí tenim un alfaquí en el balcó. En el palco. En el palco VIP. Alberto está en el palco VIP. Pues ahí tenim esta plaça, esta imatge, com vegeu, eixe podio que n'hi ha enmig és el que gastaran per a fer eixe Parlament. Faran el Parlament quan arriben i després ahí faran la batalleta que fan per a reconquistar la torre. Rare de contrabandistes, nosaltres li diguem contra, estan els guardians i després van els naviolans. Si no... Sí, són els naviolans rare de guardians. Les xiques naviolans. També ven més forquers, perquè estic mirant per ahí que s'assoma el cap de Quique Vázquez, que va ser capità. Sí, el vas por just ahir, se n'ha de trabucar i me digui que sí. Sí. Acabo de veure quan hem vingut així i estava... Que està guai. Mira, per esta imatge, per este carrer és per on vindrà el bàndol moro, per a defensar la torre. Que ve de les Trinitàries i passa per la Casa de la Cultura i arriba a lo que és la torre. Des d'ací donar les gràcies als nostres patrocinadors, a Los Abetos, a Ferto, a Caixa Popular, a Ortopedia Ferrandis, a tots per col·laborar i participar en les festes de Torrent i en esta retransmissió i ajudar-nos a dur endavant aquesta iniciativa. Ahí vegeu com estan preparant-se per a fer un tir conjunt, no? Volen fer. Els contrabandistes estan preparant-se i donarà la veu Nico Magán. Està Teo, estan buscant uns quants contrabandistes. Ahí tenim el xiquet també preparat. Com també està preparat Santi, que no el veu, que ja té els auriculars. Ja estic preparats. Està preparat. Ell patidor no és. Jo patís sols quan arribem així. Igual l'any que ve ja no se posa els auriculars, igual l'any que ve diu que no es vol, que s'atrevís. L'any que ve te vas atrevir a no durar auriculars? No. Això, claríssim. Gràcies. Inclús, igual lo que porta és con ton pèl perdiste l'auricular, ¿os imagina't? O sea, jo no, ho tinc tan clar. Buah. Ja, mira, lo bo de que arriben a poc és que, per lo menos, poc a poc vas acostumant-te a l'oït, saps? Ja. Perquè va ser algo gradual. Poquet a poquet. Poquet a a no poquet. assustar-vos.
Els primers moros ja estan arribant a la Casa de la Cultura. Bueno, pues ahí tenim. Ara sí, aquesta imatge del carrer Convent, xulíssima, amb tots els cristians, i aquesta imatge de la plaça que a poc se va plenant darrere de les valles, especialment de la banda de la dreta, fixeu-se que hi ha. Sí. Estan arribant, ara mateix estan arribant els almohades i els abacies a Jovi, que l'any passat no pogué eixir perquè estava malalt i per unes altres circumstàncies que havia perdut el seu germà Agustí, però este any sí que està trabucant. Pues ahí vegeu aquesta imatge de l'exèrcit cristià baixant pel carrer Convent, preparat per a la reconquesta. I nosaltres, a poc, acostumant a l'oït a... Ahir ho estàvem comentant, avui com hem comentat en el dinar. És de veres que el so del trabuc és similar a d'un petardo, òbviament, això és pólvora, però és de veres que és com més sec, no? És una cosa molt més seca. És seca, és pam sec, no avisa el... I després quan ho fan tots en conjunt... Ahí tenim... Els contrabandistes. Estan preparats per a fer, crec, una cadena o un tir conjunt. Sí. A veureu. Veiem a Pablo Carretero, que ahir estava a son pare, igual que avui, el que passa que el tapa la palmera, i que bonic és això, no? Com la festa fa que... Bueno, mira, i veiem a Vicen, darrere. Vicen, capitana d'Almohades. Darrere, Nacho. Dona valenta trabucadora, que n'hi ha moltíssimes. Sí. Ja també, quan va ser capitana va trabucar també. De fet, va ser la nostra primera trabucar. Va ser la nostra primera trabucar, crec. Crec que sí. Crec que sí. Este és el tercer any que estem junts. Sí. L'any passat va ser Miguel. Va ser Miguel i l'anterior va ser Vicen. Ja estan entrant els moros en la torre i ara se posaran alrededor de lo que és la tarima per al Parlament. Sí, exacte. Des d'aquesta tarima és on es farà el Parlament. Bueno, com hem avisat abans, si hi ha algun moment que tenim que parar perquè no se sentim, doncs no passa res. Sentim els trabucs i en acabat nosaltres seguirem comentant. Mira, ahir veiem al fons abans a poc les trabucs. És que la veritat que ara ja no se sentim perquè venen per un puesto i per un altre, entonces ja no se poden sentir. No, és complicat, és complicat. Ahí veiem a Pablo. Se cree que és Maria, no? Sí, és Maria, i darrere van els alfaquíes. Darrere van els alfaquíes, darrere els abacies, bueno, ahí teníem almohades. Van preparar-se... Mira, veiem a Sergio, que des d'ací volem felicitar-li per aquest 40 aniversari. Sí. També van darrere ja els hospitalaris. Després farà l'entrada l'alférez i darrere de l'alférez entrarà el capità. Les esquadres de cada comparsa i filà que va dir.
capità de Conques de l'any passat, A Nacho. a Nacho. Gent molt jove trabucant este any, que n'hi ha molta gent jove trabucant este any, o que és la primera vegada que trabuquen. Sí, és de veres. Moltes filades en l'Instagram han posat la primera trabuca i és diferents, no? Que hi sien. I li està agarrant a la gent jove i està agarrant el gustet de trabucar. Sí, bueno, també és de veres que Torrent, sabeu que és una ciutat que està molt lligada a la pólvora, el dia de la flor, les valles, tot, mascletades, es fa de tot, i entonces al final, pues, d'alguna manera, en totes les claveries, eixos coets. La veritat és que sí. També estan entrant ara a la torre, estan entrant els voladins. En les seues xilades, les ratlles. Ja tenim en la torre a Escúnquer. Els abacies, els alfaquiers. Mira, estan trabucant els dos germans, Nacho i Guillem, a darrere. Jo, cada ronda que li pega al Kobe, sé que és ell, També és de veres que n'hi ha gent que porta el seu propi trabuc. I, Sí, hi ha gent se compra uno i el té propi i és que no, són els que s'arrepleguen i després li donen lo que és la pólvora en el dia. Si no parlem no és perquè no tenim res que raonar, sinó que és que no sentim. bueno, ahí veig que a poc ja les tropes mores ja sí que estan col·locant-se Sí. alrededor d'aquesta tarima, com estan intentant, on tindrà lloc aquest Parlament. I poc a poc les cristianes, que tarden un poquito més perquè venien des de carrer Convent, ja van col·locant-se també a poc a poc. És el que estaven comentant, que els moros han aplegat antes a la torre, però perquè el trajecte és molt més curt que la gent que estem a baix dels cristians des del carrer del Convent. Ara els moros que estan en la torre s'estan preparant per a fer una tirada conjunta. S'estan preparant. Mira, estan demanant, van a fer un tir conjunt d'alguna cosa. Si m'equivoque, crec que és... Crec que és hobby. Ja és el turno dels almogàvers, els que estan entrant ara... Ahí tenim els almogàvers que estan entrant a la plaça. Seguim els contrabandistes. Darrere dels abogables tenen els contrabandistes que ja estan per este canto de la dreta de Mossatos. Fija que curiós que els almogàvers o el resto de comparses van aixecar los contrabandistes en el Van en terciopelo. el traje oficial, en el pantalón, del pelo, la camisa, el chaleco y el mocaor, típic contrabandista. Que també duen naves o pantalons que se fan només que per a buscar. Pues ahí tenim. Mira, estem nosaltres, els ciclistes són, que és lo de
no se sentit res. Però bueno, anem parlant més o menys de Pogam. Fijeu-se que de protegida els seus contrabandistes que han entrat hacia la plaça. Els ha costat de conquistadors. S'han saltat de Pogavers. Ahí este Meco está cargando un contrabandista a lo que es el Trabuk. També, doncs, xits, els ulls. Ya está arribando lo que es la torre, porque desde así estoy leyendo lo que es la bandera de la Mitjalluna, está esperando para entrar a la torre. Hospitalaris jóvens. Jóvenes. Arriba. Ahí está jodida el escenario para hacer una trabuca conjunta. Guapíssim, deixeu moment, Ahí veig a Pasqual, de Coquillons. Darrere van Estelaris. Y Raleigh es guardia, me he equivocado yo de puesto esa posa antes. Raleigh Templaris van es guardia. Les ulleres són més especials, veus? Ara sí que se veu bé. Son unes amples de ulleres que t'agarren molt més, t'agarren un switch i que és un poquet de la cara i t'apares per el costat per a que no entre res de pólvora. Ahí está Pancho, de Guardians. Bueno, una ruta arriba a la plaza, también una ruta arriba a Vic, colocarse. Tenéis su aquel, perquè, claro, no pots estar especial. Però Se van col·locant conforme van entrar a la plaça, a la part. Unos a una part, els altres a l'altra. Ara està Rosa Ortiz, capitana de 2013, entrant a la torre. I ja venen les ballesteres, les primeres, les que estan trabajant. I darrere ja venen quadres de les comparses infilades que estan desfilant per a baixar en les trabucades. això és guardians.
Ja entra el banc que estan entrant a la torre. Bàsicament, tota la plaça plena, plena de pólvora, plena de fum, eixa boira completament de trabuc. I la oloreta pólvora que tenim nosaltres així. Claro. Això és Fumaïls, en Pau com el Fèrez 2025. Aquí estem, als peus de la torre de la plaça Major, un lloc que està reconquesta cristiana, on pràcticament totes les tropes porten que estan de la plaça, davant d'esta boira de pólvora, esta boira de fum. I dona les després quan tenen les tropes les promotores i tenen que s'hi parla. A tu no te molesta... A mi no. Eres de ferro. No. Me molesta cuando tú haces metal oído. Sí? Sí. Hi ha moments que sí que me molesta más. Tantos ya sí que tienen la peor que invertir. Pero no me molesta más cuando pones un tapón. Claro. Igual l'any que ve me tinc que posar auriculars, no ho sé. Mai se sap. Tots els anys es van sense tapons. Tenim també... Tots preparant-se per a fer aquest últim tir, no? És que tots els que estan trabucant estan tots en la torre, Tenen que esperar a que arribin els a cristians. que arriben els càrrecs. Claro. Entonces, ahora pues van a seguir apurando. Gastar la que les queda ja en la Cari- cantimplora. cariño. Sí. N'hi ha gent que torna en pólvora. S'està preparant Nico Magán de l'escenari per a fer una tira conjunta i estan preparant-se tots a la vegada. La gent, gràcies per retransmitir, gràcies a tots vosaltres per veure aquesta retransmissió. Per suposo nosaltres sempre que podem farem la retransmissió i veure aquest últim tir que volen pegar. S'estan preparant per a tots. Bueno, pues Amparo. Encara queda algo? Encara queda. Hasta que no arriben els càrrecs, ells van a seguir tirant. Crec que Bueno, sí. Ara estem més assistem. juntets. Mira, sí. A cada segon que passa estem més propers, Xina, podem retransmitir,
Però no per res, sinó perquè si no no podem llegir-se ni els labios, ni sentir-se, ni res. Jo, hasta que no tinga 100% segur que no van a tirar un trabuc, no vaig llevar-me els auriculars, eh? Llévatelo ya. Vaig a esperar-me. Llévatelo, Santi, que ja que ha acabat. Estan entrant Veus? les esquadres. Mira, el de darrere, damunt. O sea, si estic veient, hasta que no me senga jo... Sí, ara ja. Te tenen enganyat, Santi. Això... Ja estan entrant els conquers de la torre. Sí. Els Mira, almogares ahí ja estan tenim entrant a tots. Pau Vermell, preparat. I la seva germana que du la bandera com al Sí, ferecia fa la bandera, correcte. de la mitja lluna. Baixen també molts xiquets a la trabucar, no sols els majors. Sí, sobretot en esta segona, no? I en la primera també, n'hi ha molts de xiquets que se les inculca des de xicotes el que són les trabucaes. Ahí tenim ja les ballesteres, que acaben de trabucar. Ara ja Santi llevat ja els auriculars. Ara ja va de bo. Mireu, estava Miguel... Ja està, ensenya'm-la, sí. I si tiraré una, doncs me'l menjaré i ja està. Mira, que bonico, com estan entrant les tropes cristianes, mira, els forquers. Molt xulo aquest tratge, eh? A més, enguany portaven una camiseta commemorativa que posava lo de que sempre portaven espardenyes. Sí. Que n'hi ha que promocionar l'ús de les espardenyes. Ahí veig a Fernando Sauquillo, a Ramon, d'Amlo Gaves, que estan així darrere. I avui tenim així les tropes cristianes just darrere nostra, no? Sí, està entrant ja el banderí de comunitors per la part dreta de nosaltres. I en forma de batalló, no? Sempre van en batalló. Desfile, trabucaes... I això, so de les llances, no sé si pot captar, però al pegar-li estan sentint-se totes les llances. Avui també va ser un dia també molt especial per a Julio, per lo que ha passat, però Bueno, la vida sigue. anem a veure... Gem a Luis Furió, a Salva Llopes... Roberto també va darrere, a Pasqual, i ahí vem a Julio Palop com a al Férez. Carles, en Xiquet, en Pep, a Àlex, a José... I en seguida vindrà les ballesteres, en Mercè Mora, en el tratge de guerrera que du avui. Bueno, com a curiositat, fija't que no porten música, eh? I duen un però bueno, crespo també crec que negre en la bandera de l'alferecia. També és de veres que més és la que porta la música darrere del tot, si no m'equivoque. Bueno, fijeu-se com està, el carrer Convent. Està ple. Però estan així aquests tots. Bueno, ahí tenim Mamen. a Mamen, a Estides, a Moi... Quanta gent està baixant, no? Avui n'hi ha molta gent. Ahí tenim... Els guardians, darrere violants, que també van moltes vestides avui. Com ahir, per lo que sé que com ahir venien per Trinitàries no podien veure, però ara sí que estem mirant des d'ací que van diverses esquadres. Els guardians joves Ahí veiem a Cristian Triguero, capità 2025, capità Moro, que saluda a Julio i se col·loca al costat de Pau Vermell. i de la favorita, de la seva germana Marta. Marta. Estan esperant tots per a recibir a Mercè Mora. Exacte, recordeu que bueno, sempre se deixa més espai del que necessiten els festers perquè prèviament està a gust la trabucar i per a deixar aquesta marxa de seguretat pues les valles no s'apropen tant. Però que igual, efectivament, si a millor s'aproparan un poquito, pues la gent podria estar més prop,
Però Sí, bueno, també és per és una seguretat. manera per seguretat, claro, correcte. Necessito també donar les gràcies a Fidea per el patrocini, que antes se mos ha escapat. Bueno, i ahí vegeu, ja pràcticament a poc prenant-se el bàndol cristià. Ara són naviolans, no? Els que estan entrant. Sí. Els xiquetes naviolans i... I les xiquetes majors de la violat. Un poquito més majors. Ahí les tenim. Darrere van els sumaïls, No, no? són no, cristianes. Són cristianes, Si perdó. els sumaïls avui baixen per ahí... No, perdó. Ahí tenim Perdó, les els sumaïls venen per ballesteres, trinitàries. Els valentes que han trabucat, ahí tenim a Natàlia. Pues cuidado, avui anem a ser cair, Sí. I avui estan més Per formats cair. lo menos a vista aérea en esta cámara, vamos. Ahí sí que se veien més huecos. Avui pareix ser que n'hi ha més gent que s'ha vestit, Avui, per exemple, de nostra, de Boadins, jo sé que anem a ser el doble avui, no sé per quina cosa, o el triple, o sea... Omelles, no ho sé. Sé que n'hi ha ventres trabucant, que era Vero, Empar i Ernesto. Són els que trabuquen per Omelles. I després uns quants que s'han vestit. No sé al final la quantitat. Clar. Pues ahí tenim, a poc aglutinant-se el bàndol cristià per a veure bé esta en baixar. Ara el que passarà és que el bàndol cristià, els càrrecs i ambaixadors se posaran en la tarima que hi ha enmig de la plaça i darrere nostra, mira, així, ahí, mira que bé, ahí se posaran els A Puigcerers Moros primer i després a Puigcerans dels Cristians quan me quedaste la fava reconquisten. y ya no sabía ni qué me va a decir. Exacto. Y a Puigcerans ahí estarà Cristian, I en Pau. en Pau i bueno, els ambaixadors, però sí, n'hi ha més gent, des de luego. I encara falta per arribar. Sí, acaben d'entrar, per la part cristiana acaben d'entrar a Montesa. Que Montesa és capitania l'any que ve, L'any que ve. I ja vem el banderí de Ballesteres. Ahí teniu a Concha, Cristina. i a Merce en el traje que vos hem dit de guerreres. I així s'aprecia el que hem comentat, la capa que s'han fet per al pregó, però l'estrenen avui, de macramé, fetes per a elles. I darrere van en el traje en el que és la xilava verda de Ballesteres. Ahí la tenim. Guapíssima, con tots els dies. Una que té una actitud sempre exemplar, Guapíssima, no se li nota mai el cansament, però a Sempre. ninguno dels càrrecs. Jo crec que quan passen més els dies, millor estàs, més ganes de que passen els dies i estàs més còmoda en el teu càrrec. Sí. Ahí tenim els Ballesteres. A Mercè Mora, capitana cristiana del 2025, entrant així a la plaça Major, als peus de la torre, acompanyada del seu exèrcit de Ballesteres, amb la Que va- música cristiana espectacular, no? Que va ser recibida per Julio Palop. Pues ahí tenim els 4 càrrecs de guany que ens han donat un any ple de caràcter, ple de saber estar, ple de carisma, que és el que tenen els 4 i ho han demostrat. Per passió per lo que són les festes de moros i cristians.
Bueno, m'ha encantat, eh? Verdad que avui sí. Tremenda l'entrada, la Unió tocant, la marxa... S'estan ja formant les ballesteres davant, I per ara a sí quan que sí. comenci ja Van a començar, van a col·locar-se. ja pujaran el que són els moros ja a lo que és el castell. Ja sentim la Exacte. música. Que donarà inici a este Parlament. Bueno, abans, per a que no coneguem la història de la muralla de la torre esta que tenim, és una cosa que és pròpia de la festa de federació i la munten entre tots els festers. Abans, és de veres que se muntava una cosa un poquito més gran, més andamis, no era tan bonica, era més, bueno, pues més d'alquiler i tal, i I esta ja és pròpia. rodejava la part de l'esquerra de la torre. I se tenia que pegar la volta pràcticament a la torre per poder pujar. Ara no, ara veureu com van a pujar per la porta que n'hi ha En el centre. Ja estan apujant els banderins de submarins i de beduïns. La veritat és que queda molt més bonic que entres per lo mig i apuges per el centre. Claro, no pegar-hi la volta a lo que és la torre. Sí. I abans se col·locaven uns estàndards gegants que baixaven des de dalt de la torre. I se posava a les capitanies últimes, no? I després en els cantons teníem els banderins de les capitanies de les alferecies i pensaven el que era l'estandard de la comparsa o de la Això fila. imagina que no s'ha posat perquè com en la torre ara és... L'any de l'alferecia meua, per comentar-lo, sí que estaven els omelles i els muladins i després estaven els hospitalaris i els naviolans, ara ja no. Bueno, vos deixem en el Parlament que han començat. Ja comença. A de la Torre. Qui parla? Home, si és el meu amic Pepito Piscinas, pues no veus la bandera que du el nostre alférez. Nosaltres són les ballesteres i sota les ordres de la nostra capitana Mercè Mora han vingut a conquerir esta torre, esta plaça i este poble de Torrent. I qui sou vos per a vindre en eixa pretensió? Amic de la mitja lluna, no t'has enterat que no és en tu en qui volem parlar? Home, Conxa, heu vingut molt ràpid, no, les cristianetes? Cristianetes no, ballesteres. Les primeres. I torna-li la trompa al xic. Que sí, que ja sabem que sou les primeres. Patrick, què hem de fer en este grapat de cristianes? Fotre sí que són un bon grapat, sí. Mira, Heu vingut molt pronter. 8 segles, vora, 800 anys, se m'han passat volant. mira, nosaltres podríem quedar per fer un almorzar i una xarraeta, però la meva voluntat és molt clara. Jo vinc a conquerir esta torre. Saps molt bé que hem construït assuts i sèquies, hem donat prosperitat als conreus i hem calmat la fam d'un poble. Poble que agafarà les armes sense dubtar per defensar el nom d'Alà i la seua fe. Mira, no deixarem que vingueu a este poble a donar guerra i a molestar a la nostra gent. Així que, i si teniu un poquet de trellat? I si l'aneu a fer la mà? Mira, no tengo yo hoy el chichi pa' farolillos, ¿eh? Coge la maleta este y este, metéis toda la ropa y au. Anem a fer un puesto a dalt, que ara enseguida anem a pujar a celebrar la victòria cristiana. L'ambaixadora ha dit pujar, no? Sí, sí. Ha dit que van a pujar. Ha dit que van a pujar. Pugeu, pugeu, i tastareu el sabor de la meua espasa. Sí. Ja està bé. Disculpeu al meu alferes. És un home seriós i de poques paraules. Fa falta que vos ho torni a repetir? Vinga, ja esteu tardant en baixar, que són més de les 5 i jo encara no he dinat. Ja m'havien contat de l'alférez comilitó Julio Palo Pandreu. Què, com va anar la tortilla de creïlla? Se vos va cremar alguna?
Vosaltres l'únic que feu és fartar. D'on són aquests sous que pareixen de tiranosaurios rex? Vols saber d'on neixen els sous? Te contaré un secret. Nosaltres no gastem ous, gastem huevina per a no anar-se'n de vareta. Però bueno, això què vol dir? Que si ous, que si tortilla, això no és Masterchef. Això és la reconquista. Però no et poses nerviosa, perquè el motiu de la nostra presència sí és el poble de Torrent i la seua gent. Ells demanen la nostra ajuda. Així que estem així per a batallar per ells. Junt al nostre alferes, la nostra ambaixadora, la nostra capitana i tot un exèrcit de germans i germanes en la fe. Com pareix que no anirem a cap lloc, crideu a qui tingueu que cridar, que nosaltres farem el mateix. Serà el nostre capità, Cristian Triguero Gabaldón, qui tria el futur del seu poble. Contempla. No se oye. Ara sí. Contempla les nostres tropes, contempla els almogàvers, contempla els cavallers hospitalaris, a cavallers i dames del Cid, als conqueridors, als contrabandistes, a les dames de Naviolant, als forquers, als guardians, a la Orden de Santa Maria de Montesa, als templaris i per fi al nostre alférez Julio Palopandreu d'Escomelitons, que va custodiant el gran exèrcit de les ballesteres de l'amagada de la Ploma. I per a posar ordre en esta primera línia, ella, la nostra gran i estimada capitana, Merce Mora Navarro. Com podeu comprendre, i per tal d'evitar un riu de sang, vos convide a abandonar esta terra amb seguretat i pau. Si vos negueu, també podeu convertir-se a la fe cristiana i quedar-vos com a moriscos al nostre terme. Si vos negueu, passareu per les nostres armes i no hi haurà pietat. Vos estic sentint i m'està bullint la sang. Mercè, les teues amables paraules no fan més que cabrejar-me. Com podeu pensar que nosaltres, els beduïns, abandonaríem esta torre tan fàcilment? Nosaltres, que hem renascut de les nostres cendres més d'una vegada, abandonaríem sense lluitar? Vingau a per esta torre si és el que voleu, però sapiau que no passareu per ella sense que la vostra sang estiga estesa per esta plaça. Alà és gran i misericordiós i em prega que vos faça una doble recomanació. La primera, que pegueu mitja volta. I la segona, que se n'aneu ja a fer la mà, i així pau, i allà la mora. I la torre continuarà sent nostra. Escolteu, gent de Torrent, no som ànimes d'un passat. Som fills i filles de l'arena i del desert, de la pólvora que dona en la nit i del crit que no es doblega. Hem construït murs on sols n'hi ha runes. Hem regat en la suor els camps quan la pluja ens negava clemència. Hem sobreviscut a pactes traïdors, a governs de paraula feble i a promeses buides. No demanem permís per existir. No preguem per la pau, la conquerim! Si voleu aquesta torre, sapiau que no la vendrem ni per or, ni glòria, ni bandera. Aquesta torre és el cor del nostre poble. No som hostes ni ocupants. Som la resistència que no s'anomena als llibres, però que farà tremolar les pàgines de la història. Si la voleu, primer haureu de passar per damunt del nostre honor. I això
no ha hagut ni Déu ni espasa que ho aconseguisca. Prepareu les vostres armes! A la batalla! Vale, s'acabó. Capità Beduí. Capità Beduí. T'escolte i t'honore. Has parlat com parla el que defensa la terra amb les ungles. Però jo vinc amb la força de la història i l'alè de 1000 ànimes que mai abandonaren esta torre. Som les hereves d'un poble que no claudica, que es lleva la por i s'ompli de força, de paraula i de justícia. Venim per la memòria d'aquelles que sembraren la guerra, de les que cavaren trinxeres amb els somnis i alçaren murs amb les mans. Tu parles d'honor. Jo sóc el bàtec del seu cor. Esta torre és símbol i avui tornarà a ser cristiana. Per cada promesa complida, per cada vida sembrada en la guerra, per cada dona que lluita sense espasa, però amb coratge, avui recuperarem el que mai hauríem d'haver perdut. Alça't, capità, amb tota la glòria i el teu orgull. Però sàpigues que la tempesta ja ha arribat. I en esta batalla, avui Torrent cridarà el nostre nom. Cristianes, cristians, ballesteres, a la lluita i a la victòria! Bueno, pues ahí tenim el Parlament, no? Jo crec que ja s'ha acabat, pràcticament. Ara el que passarà és que punxaran. Faran una poqueta batalla. Jo crec que han fet una adaptació del guió, perquè no parlarà Julio. Està molt bé, igualment. Ha sigut divertit, ha sigut ple de paraules, ple de xascarrillo, ha hagut també aquest punt d'ironia, ha hagut aquest punt d'història. I ara el que està passant, que això no està menys sencer, els cristians és que estan baixant. Estan baixant. Els moros. Estan baixant ja pujaran les tropes cristianes, a pujar a Mercè i a pujar a Julio. Mira. Com que totes les ballesteres? Totes, A veure, si teniu que pujar totes les ballesteres dels comilitons, ahí no caben, Ahí veiem a Mercè. M'encanta com va vestida, De quan ha arribat la Mira que se llevarà. Fijeu-se com va, esa corona. Va de cruzadas totalment, Els colors igual que els de Julio, el color oscur, el gris oscur de la malla. Mira, xulo també, està raó. Pues tenen intencions com i tot de pujar tots. De fet, t'anava a dir, ara els moros se posen i baix, no? En la Ara els moros baixen baix, sí. A pujar la capital. I a veure si mos fan pegar, si avui, quan són en la marxa cristiana, pues, se posen tots a formar o només ho fan al bando cristià.
detrás de la tarima están dos cabres, el alférez y el capitán. Bueno, més ambaixadors i els laterins. Igual ara també diuen algo. No sabem si ha acabat ja lo que és el Parlament o n'hi ha un poquito més. Ara enseguida ho veurem. La veritat és que el sonido de pelea és prou violent, eh? Jo no sé si val la pena posar una música o algo més agradable, no?, pel moment de la conquesta, perquè, clar, pues, està ple de xiquets, això m'haig de pensar que està guai, eh? Vull dir, dona realisme, però te dona realisme els primers 5 minuts. Igual posar-lo un quart d'hora com estem ara és too much, No, o igual no. Ja està acabant. No, si no és per mi. Mira, amb nosaltres com a gais estem comentant per damunt d'esta violència que hi ha ara mateix d'àudio. Ahí tenim a Julio col·locant-se en els comilitons que van per darrere, a Nesse també col·locant-se al seu costat. Ahí tenim ja el bàndol moro per complet. Patricia per Beduín serà l'ambaixadora, que ahir no crec que no ho diguerem, Sí, Patricia, fantàstic, ho va fer molt bé. La veu molt clara, molt radiofònica. De fet, vinc ja al programa a parlar del mig any. Pues no ha acabat el Parlament, Santi. ¿No? No ho sé. Es que ya yo te preguntaba, porque me ha dejado que se coloquen ahí atrás, ¿sabes? Claro, están ahí col·locats. Entonces igual n'hi ha algo. Bueno, pues la muralla, ara la veureu, està a reventar de penya. Jo crec que no està tan plena mai. Jo no recordo que mai està tan plena, veritat. Perquè s'acaben de girar nosaltres i està tota plena entre comilitons i ballesteres. Claro, es que los dos pilares es de molta gent. Claro. De gent que participa. Sí, sí. I Niuagu Pedres, pues, a pujar. Ara sí, aplaudiments de tots. Ahí tenim a Cristina. Pues sí que n'hi ha Parlament, eh? Anem a sentir. Torrentins, hem vençut i ja estem ací. Hem tornat a casa per a instaurar un regne de pau, prosperitat i misericòrdia humana. Com vos vam prometre, hem tornat. La torre és cristiana. La torre és ballestera. Bueno, pues ahí tenim... Un moment. I bé saben en el cel que tenim una nova estrela per a il·luminar la nostra torre. Diego Herrero, sempre amb nosaltres. Ara sí, que comencen. Bueno, ara són les tropes cristianes les que estan formant, no? Les veiem? Sí, estan formant perquè estan les naviolans ja formant, les jovenetes, i estan formant totes.
Les tropes hospitalàries també i les templàries reaèries estan formats. Els guardians. Que imatge més bonica de Julio en Merce, les seues tropes, en els ballesteres i els comilitons de la torre. Pues sí, ahí tenim la reconquesta cristiana, ara sí, la torre és cristiana. Se queda per als comilitons i per a ballesteres un any més. Fins l'any que ve, que serà, pues, si no m'equivoque, per a Montesa. I Forquers, si no m'equivoque. Correcte. I després són els moros, són els boadins i berberiscos. Que se sabrà qui són els representants. Suposo que igual el... El que diguem, no està establit, però suposem que el dia 30 per la nit, després de la professa, després de sopar, apareixen així a la torre. Igual n'hi ha tots, que igual n'hi ha dos. És la incògnita del dia 30. Estem tots a veure qui. Pues ara sí, nosaltres despedim d'esta retransmissió. Bueno, Amparo, com has estat? Com sempre, superbé. Tu vas passar bé? Sempre. Avui m'està millor, Jo ahir que ahir teníem més locura. Sí. Ahir veiem la imatge de Julio i Merce, de les tropes cristianes, que com estaven dient, que ja es quedaran en la torre en el que queda d'any, i nosaltres anem a despedir-se. Recordem que demà estarem retransmitint la gran entrada Mora Cristiana, i el dia després, que ja és que no sé ni quin dia... El dia 30, la professor de ses patrons, també la retransmitirem. Moltíssimes gràcies, Amparo. Gràcies a vosaltres. I es veiem demà. Fins demà.